50 dels 73 treballadors de Spanair que es varen acollir al trasllat a Barcelona s'han incorporat avui a les noves oficines de la companyia a la capital catalana. Els altres 23 ho faran dilluns que ve. Recordem, però, que més de 100 treballadors no varen acceptar les condicions del trasllat i a partir d'avui s'afegeixen a les llistes de l'atur. Dins l'expedient de mobilitat es preveu una segona tanda de trasllats entre els mesos de febrer i de març. 196 treballadors d'oficines tenen temps fins dia 31 d'octubre per decidir si es desplacen a Barcelona o si abandonen Spanair.